L'acte del 10 de desembre que vam celebrar a Tarragona, a l'antiga audiència, en motiu del Dia dels Drets Humans, va ser l'espai ideal per reivindicar l'obra de Palau Ferrer més solidària i compromesa amb la societat i els drets humans. Aquest any 2020 hem celebrat el Dia Mundial dels Drets Humans a partir d'un quadre de Matías Palau Ferrer, l'extraordinari pintor de Montblanc, que aquest quadre que ell va regalar l'any 82 a Amnistia Internacional ens ha permès crear un diàleg entre el que és la cultura, l'art i els drets humans. Se han visto aquí distintas expresiones, centrado principalmente en pintores y específicamente en el centenario de Palau Ferrer, pero ha habido también muestras de poesía, de música y gente que quiere colaborar a través del arte o que ha colaborado a través del arte en la defensa de los derechos humanos. En Palau Ferrer va passar això, no? Hi va haver aquest compromís per tal d'explicar a través del pòster i de l'obra que va fer doncs, què significava per ell la llibertat. És un quadre molt especial perquè parla de la llibertat, hi ha una gàbia, hi ha uns coloms que surten volant i per nosaltres és molt important aquest concepte, no? És a dir, posar imatges a allò pel qual treballem, que són els drets humans.